intentaré exposar les intencions i la nostra proposta inicial. Això és fruit de les nostres idees i dels comentaris que molts de vosaltres ens heu aportat. Amb respecte, amb col·laboració, fent pinya i des de la tolerància i amb la diversitat d'opinions. Volem revitalitzar, dinamitzar i promoure el comerç de proximitat i de qualitat, sensibilitzar i fomentar el consum, fer créixer el nostre sector per aconseguir que la gent tingui interès a consumir aquí. Així no només millorarem el comerç, sinó també l'economia de Sitges. Hem de saber fer que el consumidor tingui un servei que li agradi, que sigui ben atès, amb productes i serveis que cobreixin les seves expectatives i també les seves necessitats, i que facin del nostre poble no només un nom, sinó també una experiència bonica, agradable, pels visitants, per als que hi viuen i pels que en general, per tots els clients. Considerem que la nostra proposta té un important valor diferencial. Actualment, les associacions que existeixen de comerciants a Sitges sectoritzen la vila per carrers i són conduïdes amb molt bona voluntat pels mateixos comerciants. Creiem que per aconseguir objectius ambiciosos aquest sistema és insuficient. Ara us preguntareu tots què us proposem. Que la gestió de la nova associació es faci de forma professional. Quins són els nostres reptes? Estudiar les necessitats dels comerciants de Sitges. Escoltar propostes de millora que puguin aportar. També escoltar les vostres inquietuds. Representar, defensar i promocionar els interessos econòmics, socials, laborals, professionals de tots els establiments associats. Treballar per a la millora constant de la informació i la formació també dels associats. Establir un canal de comunicació formal amb l'administració municipal per temes que a tots ens preocupen, com són temes de neteja, il·luminació, estat dels edificis, dels aparadors, trànsit, mobilitat, aparcament i un llarg etcètera. A més de l'Ajuntament, també amb la Generalitat, la Diputació i l'Estat, així com amb altres entitats públiques i també privades, sempre mitjançant diàleg i des de la col·laboració. Negociar condicions especials amb productes com assegurances, productes bancaris, productes de packaging, de màrqueting, de missatgeria, serveis d'assessories, de gestories, serveis jurídics, de comunicació i un llarg etcètera que segur que tots ens aniran acudint cada vegada més i més. Crear targetes o sistemes de fidelització per als clients es beneficin de tots els associats. Pactar sistemes d'aparcament bonificats per als clients dels associats i sistemes d'aparcament també avantatjosos per als seus treballadors, per aquells que no hi resideixen a Sitges, i els que hi resideixen ja tenen el distintiu de residents, però els altres tenen que pagar com si fos una persona que ve a passar un dia o un cap de setmana. Organitzar campanyes de dinamització amb esdeveniments i noves propostes per incentivar el consum a la nostra vila. Gestionar un sistema de comunicació intern, periòdic, sobre les nostres activitats, i sobretot allò que interessa als associats. Tots aquests objectius, i més que sorgiran, són els que volem desenvolupar amb aquesta associació de Sitges Comerç. Aquests objectius els treballarem a través de la contractació d'un professional. Aquesta associació s'ha creat amb una junta per iniciar el camí, que està formada per els aquí presents, en Carlos, la Sònia, la Noèlia, la Isa, la Sílvia i jo mateixa.
D'aquí 6 mesos es convocarà una assemblea per donar veu i vot a tots vosaltres, a tots els associats, i anomenarem una nova junta. Un altre aspecte important és que coneixeu com s'ha elaborat el pla econòmic i financer d'aquesta nova associació. A nivell d'ingressos, comptarem amb el suport de l'Ajuntament de Sitges, que ens ha donat una subvenció per poder contractar aquest professional que treballarà per tots nosaltres. També tramitarem sol·licitud de subvenció a la Diputació i, per suposat, hem de sumar la quota mensual de 30 euros que pagarem cada associat. Considerem que és una quota necessària per al bon plantejament del projecte. A l'entrada hem deixat fitxes d'adhesió i també amb una taula que n'hi ha al fons a l'esquerra. Per a les persones que vulguin associar-se, puguin omplir els formularis. També ho podeu fer omplint les dades de contacte per estar informats dels primers passos que donarem. Ens agradaria conèixer els vostres comentaris, inquietuds i necessitats. Ens hem d'enriquir amb tota aquesta informació que vosaltres teniu i que només vosaltres ens podeu transmetre. A l'entrada també trobareu una bústia que està allà posada, amb papers, en blanc i bolígraf, per poder introduir les vostres consultes de forma anònima, si així ho desitgeu, i poder-nos expressar tot això que us he dit. Hem creat un compte de correu a Google, que ens podeu escriure. És sitgescomerc@gmail.com. És comerc perquè la C trencada a Google no existeix. Algun dia ho aconseguirem, segur. Agraïm la promoció econòmica de l'Ajuntament de Sitges al servei d'assessorament rebut per la Constitució i legalització de l'associació. La implicació de les persones que ens han ajudat ha sigut molt més del que en pensàvem. Realment, un gran agraïment per tots vosaltres. No obstant, serem amb l'Ajuntament una veu crítica, però també voldrem ser una veu constructiva i segur que arribarem a acords molt profitosos per a ambdues parts. Si nosaltres no ens unim i organitzem, difícilment aconseguirem dinamitzar el comerç i la economia de tots nosaltres amb èxit. Hem de lluitar per allò que estimem, per als nostres interessos, amb coherència, de forma ètica, conciliadora, sostenible, sent molt i molt generosos, oblidant les nostres individualitats i construint tots plegats un Sitges millor. Amb passió i amb la seguretat que ara tenim una oportunitat única, us convido a que formeu part d'aquest nou projecte que segur ens portarà una millora per tots nosaltres. Aprofitem el temps del còctel per intercanviar impressions. Estarem encantats de parlar amb tots vosaltres i intentar aclarir també al mateix temps les dubtes que tindreu.